Un bon amic ahir em deia: vaig creure que amb la meva feina podia canviar algunes coses. M'hi vaig dedicar, era la meva vida, però em vaig equivocar. Quan fas una feina amb els teus criteris i topes amb les ambicions o els interessos de persones que no pensen en el servei que fan, sinó en com poden utilitzar el lloc que ocupen, ho dinamiten tot i aconsegueixen que deixis de creure en el que fas. Jo voldria que aquest amic no tingués raó i em preguntava si a vosaltres, en els vostres àmbits, això us ha passat alguna vegada. Aquesta persona és un dels professionals amb més ètica i intel·ligència que he conegut. Segur que us ha passat a vosaltres, i ahir tenia una ombra als ulls. Em va doldre que el talent es malbarati, no per impotència, no per absència, sinó per la incapacitat que tenim com a societat de preservar-lo, el talent, i la tendència a camuflar les nostres incapacitats i inseguretats enfonsant els altres. Que no ens passi, ens hauríem de conjurar perquè no se'n surtin i que només arribin a ocupar posicions de poder aquells a qui no governa res més que l'interès col·lectiu i que no el confonen amb el seu interès. Tan difícil com això. Però si fos fàcil ja ho hauríem aconseguit i, per tant, la lluita no tindria sentit. I la lluita té sentit i continua.